Neumàtic Soler, reparació i venda de neumàtics, equilibrats, alineats i mecànica ràpida, canvis d'oli i revisions. Ara també servei per a motocicletes, situats a la plaça Esport sense número de Sant Andreu de la Barca, al costat del Poliesportiu 11 de setembre. Qualitat i servei per a una conducció segura. Sant Andreu de la Barca ha posat en marxa la primera fotolinera de la ciutat. És un projecte que teníem en ment des de fa algun temps i ara doncs es posa en marxa eh, tota una sèrie de punts de recàrrega que estaran distribuïts per tot el municipi i aquesta fotolinera que serà un mes. Un primer punt de recàrrega de vehicles elèctrics que el seguiran tres més en breu. Hi haurà un al Palau, hi haurà un al Mercat, hi haurà una a la Solana i aquesta al costat dels ferrocarrils. Encara que ja porta algun dia en funcionament, l'alcalde de Sant Andreu de la Barca, Enric Llorca, i la regidora d'Urbanisme, Eva Brim, l'han posat en marxa divendres. Punts de recàrrega gratuïts. Per exemple, aquí l'electricitat que es produeix és a través de les plaques fotovoltaiques, per tant això no té un cost addicional per ningú, i llavors el que volem és estimular que la gent doncs, utilitzi aquest tipus de vehicle per als seus desplaçaments. Una aposta per incentivar l'ús del vehicle elèctric. La idea és apostar per la sostenibilitat i perquè la mobilitat sigui molt més sostenible. Per tant, doncs, aquells que optin per comprar cotxes elèctrics podran fer la seva càrrega en diferents punts, eh, visquin el lloc que visquin. La Fotolinera, un projecte subvencionat per l'àrea metropolitana de Barcelona. És un cos que es, eh, nosaltres ens l'ha subvencionat a l'àrea metropolitana, per tant no ha tingut un cost afegit per nosaltres. Els punts de recàrrega que s'instal·laran en breu els instal·larà una empresa Sant Andreuenca. Tenim una empresa que és una empresa capdavantera en aquest àmbit, eh, a Sant Andreu, i doncs, hem fet acords amb ells per tal de, doncs, que ells també contribueixin a la sostenibilitat del nostre municipi i això sigui també més sostenible econòmicament. Aquests punts situats a l'esplanada del mercat setmanal, Avinguda Constitució Berguedà i Carrer Felip Neri seran operatius en breu.